I marxem cap a la Segarra, cap a Torà, perquè l'Espartac ens parlarà d'aquesta fonda centenària que és l'Hostal Jaumet. Clar, amb tants anys, Espartac, hi han passat moltes coses i moltes personatges en aquest lloc. Moltíssimes personalitats, hi ha anècdotes i les repassarem, però mira aquest espai, estic fent per a difondre un aplaudiment, que esteu molt seriosos, i deixeu-me presentar en Jaume, que és la quarta generació de l'Hostal Jaumet, i també en Vidal, periodista i escriptor, que m'acompanyen aquí a la taula. Com esteu? Molt bé, molt ben acompanyats. Vidal, el teu paper aquí, recollit en un llibre per fer història i homenatge a un establiment que té ja avui 123 anys d'història. D'aquí 2 anys, 125, que són molts anys. Què és per tu, Cal Jaumet? Cal Jaumet, en primer lloc, són una família entranyable, que som molt amics des de fa, avui ho estàvem parlant, des de fa 30 anys que som amics, i a part, doncs, és un establiment llegendari, històric de la Segarra i emblemàtic de tota la plana de Lleida. I, efectivament, el 1990, motiu del centenari, doncs vaig tenir l'honor i el privilegi de fer un llibre que recollia la història d'aquestes 4 generacions, ara 5 ja amb la Laia, que ha agafat el relleu del negoci. La Laia, que la tenim allà, és la filla d'en Jaume, que el tenim aquí, que se la mira, que la va controlant, que, clar, si jo... Ara faré el repàs. Que no s'enganxi, jo estic vigilant que no s'enganxi. Ja parlarem de la vostra relació, que no se t'enganxarà, Laia. No, que estic remenant i controlant. És que controla més del compte, que sí? No se'n fia. No se'n fia. Després anirem amb ella, ens hi acostarem, repassarem totes les generacions que han fet possible aquell llegat de Cal Jaumet, però mireu, ja que estem de celebració a TV3, celebrant 30 anys, hi ha un programa d'aquells de capçalera, que és el Bona Cuina, però presentat per en Jaume Pasteller, que ens va deixar. Us en recordeu d'en Jaume Pasteller? Doncs a Cal Jaumet el presentava així. Bona Cuina! Per celebrar el centenari de l'Hostal Jaumet de Torà, el Jaume avui ens ensenyarà com fa una perdiu a la vinagreta. Hola, us presento la meva mare, la Ramona, que ella és la que m'ha ensenyat a elaborar aquestes perdius, Can Jaumet. Gràcies, Maite. Noi, aquesta perdiu a la vinagreta em farà perdre la xaveta. Jaume Pasteller, aquest record, no? I aquelles frases fetes, aquelles dites... Ell va acabar amb la perdiu a la vinagreta, fa perdre la xaveta. Jo li vaig afegir, amb el redolí que feia ell, i si Cal Jaumet l'has menjat, l'hauràs recuperat. Això segur, no? Obre-la, que la puguem veure, perquè aquí ens presentes aquesta perdiu a la vinagreta. És un dels plats, després en descobrirem un altre, que és el que ens està preparant la Laia, la filla d'en Jaume. Parleu-me'n tots dos. Clar, aquí, per exemple, si anem al 1890, hi ha en Jaumet dels Bous, la primera generació. Després la iaia Ramona, que n'haurem de parlar i molt, que és l'essència, jo diria, no? L'esperit de la casa i encara es manté. La padrina. Hi havia la padrina i la iaia, o sigui, te n'has deixat una. Com són tantes generacions ja, és per tant que te n'has deixat una. No, perquè acaba de veure la Ramona, no? Precisament, no? Aquesta és la Ramona, després hi havia la padrina. La Ramona li dèiem la iaia. I la padrina era la padrina de tots. Llavors ja va quedar com a padrina, no? I després hi havia els besavis, que aquests ja no els vaig conèixer. Després ja passem a la teva generació, que és la quarta, m'equivoco? I després la Laia, que en aquest llibre, no entenc per què, Vidal, ja m'ho explicaràs tu, a tots hi surten les parelles i a la Laia me li poses uns punts suspensius. Què ha passat aquí? Ja té parella, crec recordar, però aleshores fa 20 anys que es va fer aquest llibre, 23 anys, encara no en tenia, pràcticament no estava el bressol. Aquells punts eren per si venia algun més, que encara no ho festejava, era per si venia algun més. Algun germà. No va vindre cap més germà. Jaume, i tu pateixes perquè les generacions no continuïn? Ara fem veure que la Laia no ens sent, Pateixes perquè la Laia no continuï aquest negoci? Jo penso que és totalment diferent. Evidentment que els abans passats i sobretot les generacions que més han patit i que més han sacrificat són les que van antecedir a mi, no? Però la segona i la tercera, la primera l'inici, la de parada i fonda era perquè el meu besavi era el Jaumet dels Bous, que va començar perquè tenia uns bous que estava llaurant pels trossos i la quadra, com que eren unes quadres molt grans, els traginers que passaven per allà els hi deixaven els animals. Però va tindre la sort de tocar-li 10 onces d'hort a la loteria. Què dius? Sí, 10 onces d'hort. Clau devia canviar tot. A més, que si no hort ara, potser no sé què valdria, però 10 onces d'hort. I llavors va ser quan va comprar els terrenys i va fer les quadres. I les quadres va fer entre la primera i la segona generació, que va ser
als meus als avis i als besavis. És que és extraordinari, no? I m'acompanyaràs tu amb el comentari, no? 1890, 2013. El 1890, traginers. I ara els hi demanen que tinguin wifi. Ui, que canviat molt això. Sí, I gratis. Com ha canviat i com ha anat veient el pas del temps. Quan vaig escriure aquest llibre va ser tot un exercici històric del canvi en 4 generacions, com havia canviat el país, no només un hostal típic, sinó tot el país. És a dir, com havia canviat Torà, com havia canviat la Segarra, com havia canviat tot Catalunya, pràcticament, de l'època, efectivament, que anaven en carro, dels traginers, que pràcticament les carreteres no existien, fins a aquesta època que potser la queixa és que els cotxes passen massa ràpid i no s'aturen el que s'haurien d'aturar, no? Per tant, doncs, sí, és fascinant, no?, el canvi que hem viscut, els que ara estem aquí, i el que veuran, doncs, la generació de la Laia, m'imagino que encara serà més... Però, vaja, sempre amb el comú denominador del bon menjar, que això es manté, és a dir, una recepta com la de la perdiu a la vinagreta, estic segur que té dècades i dècades, i per sort que el Jaumet la fan igual ara que la devien fer fa 100 anys. No sé si m'equivoco, jo ho provo a veure si l'encerto. Amb una persona, ja sé en qui penso jo, amb una persona, quan li deien, escolta'm, la recepta d'això, ella contestava, això és un pessic d'això, un pessic d'allò. Bueno, totes les iaies i moltes que estan aquí... És veritat, és la manera d'esquivar la recepta concreta, o per què ho feien? La meva mare sempre deia que si volies aprendre anessis al seu darrere i que veguessis el que feia. Jo sempre li deia, bueno, posa'm aquest pessic en un lloc perquè així el pesaré i sortirà la quantitat igual. Però és que aquell pessic mai pesava igual. Llavors, en solució, feia el pessic i surt sempre igual. Llavors, depèn de l'estat d'ànimos, el pessic és una miqueta més gros o més petit. Sempre contava que la meva mare li posava jo un pessic menys, perquè ella deia, nen, jo els pessics, com que em vaig fent ja gran, els pessics cada vegada són més petits, tu posa ni un més. La Ramona va marcar moltíssim. També em sembla que m'ho deia algú preparant aquest tema, que la seva presència és com si encara estigués a la cuina, que és molt present. És veritat, això? Estàs d'acord? Sí, es va deixar fa 3 anys, crec. I la veritat és que, si tu mires la carta de plats de Cal Jaumet, els plats que realment va elaborar ella, que va introduir, que va crear, doncs continuen sent presents, i a part hi és en tota la casa l'esperit, i és a través dels seus descendents, i és en la decoració d'un hostal típic de fa molts anys, i és en general amb aquell somriure que tenia tan especial la Ramona, que només veure-la ja t'alimentava. Després, si venia la perdiu, o venia un bon arròs, o venia l'ofegat, doncs perfecte, però només veient amb ella ja tenies aquella sensació d'alegria. És que tots els que l'han conegut, i més els que han tingut la sort d'estar a prop, era vocació. O sigui, l'esperit seu era de treball i fer país. I inclús sempre deia, la predisposició sempre té que estar al servei de la persona que ens ve veure. I això és el que ell ens va transmetre, o ha intentat transmetre, sobretot els valors. I jo només he volgut que la meva filla tinguessi que transmetre els valors de la meva padrina, o de la meva mare, en aquest cas. Perquè els meus, jo he tingut la sort que ells han treballat per mi. I la veritat és aquesta, i sempre molts companys diuen, tu, Rai, que sempre has estat molt millor. Però quan em vaig donar compte dels valors que puguen transmetre els padrins o els pares, que el valor no solament és treballar, sinó que és el que queda, estimar, i a més, treballar per aquest país. La vocació de servei, ella sempre la portava a sobre. Sigui l'hora que sigui, s'aixecava de la taula i sempre tenia un plat per al que vinguessi, tant si tenia diners com si no tenia diners. Però clar, ells van viure la guerra i la postguerra, l'època més difícil. Però aquests valors ens els ha sabut transmetre, i l'únic que jo puc heredar, que és el que he heredat això, és transmetre-ho a la meva filla. I afortunadament la Ramona va viure molts anys i cap al final de la seva vida vam tenir la sort de que va ser reconeguda la seva trajectòria, la seva obra, la seva simpatia, la seva persona, amb nombroses distincions oficials, i per tant crec que aquest bon fer que va realitzar al llarg dels anys està molt bé que li fos reconegut, i a través d'ella
jo diria totes les mestresses de casa d'aquesta comarca. Bueno, i anècdotes tants com vulguis, L'homenatge a totes les mestresses, a totes les àvies. I d'anècdotes sempre, cada generació n'ha tingut moltes. Clar, les seves. Vull anar cap a la Laia, però abans de fer aquest pas, jo crec que per fer la transició, jo crec que aniria molt bé tornar a escoltar en Jaume Pasteller amb aquell Bona Cuina que ens presenta el plat que us presentarem a continuació. Mireu. Bona cuina. Avui ens trobem a l'hostal Jaumet de Torà de la Segarra. Ara ens faran una olla ofegada que aquí en diuen l'ofegat de la Segarra. El plat que ens faran ara aquí es pot dir que és un guisat molt fort, doncs quasi bé hi posen tot un porc. I per si això fos poc, encara hi posen mongetes i patata per poder quedar amb gana. Tot plegat a l'olla, tapada amb una cassola plena d'aigua, al foc, fent-la xup-xup a poc, ja poden pensar com quedarà aquesta olla tan bona que aquí en diuen l'ofegat de la Segarra. Boníssim, es feia escoltant Jaume Pasteller. L'ofegat. Bueno, jo de l'ofegat és un plat que vam recuperar gràcies al nostre amic i estimat Vidal, perquè en un llibre que va trobar amb una història de la cuina que identificava el país, i en aquest cas la Segarra, era l'ofegat de la Segarra. I em va dir, mira-ho, perquè em sembla que és una recepta del Lladonosa, però és una recepta antiga, segurament d'origen medieval, que el cuiner Lladonosa havia recuperat en algun dels seus llibres divulgatius i que per casualitat, un dia comentant-ho amb el Jaumet i amb la seva mare, la Ramona, vam dir, mira, hem trobat aquest plat, i la Ramona va dir, si tota la vida l'hem fet aquí. I aleshores, arran d'això, potser precisament ajudant a posar en valor aquelles coses que tenim en aquestes comarques i que moltes vegades ens sentim una mica complexats o pensem que no poden interessar o que no poden ser del gust de tothom, doncs justament a partir d'aleshores la van acabar de presentar i la van introduir i encara és a la carta de Cal Jaumet. A partir d'ara... Espera't, Jaume, espera, perquè estem aquí i la filla encara no ha parlat i això no vull que passi. No, és veritat, mentre no es cremi, no Laia, s'enganxi. tens la paraula. Què m'has d'explicar? No, llavors t'explico una mica com l'hem fet. Els ingredients que hem posat. Hem posat una mica d'oli, una mica de vi blanc, ceba, tomates, després sucre, sal, pebre vermell, que sigui dolç sempre, pebre, negre, canyella, 2 estrelletes d'anís. Bueno, 2 puntetes només, puntetes, que sempre ho recorde. I després hem posat també brou, i el del plat, que és l'orella, el morro i el peu del porc. Laia, una pregunta. Per què mentre em vas explicant els ingredients em mires molt a mi, és veritat, però de tant en tant esquives i mires el teu pare? No, perquè sí, ja me'l conec. I les herbes? I les herbes, el manat d'herbes, que són aquestes, són l'orenga, el llorer, el timó i el romaní. Llavors tenim una mica de patates, també que les fiquem ja quan ja ha fet la cocció de 3 hores, que ha de fer xup-xup, i també les mongetes. I finalment li tirem una mica de picada, que es fa amb xocolata, i llavors galletes i fruits secs. Que és el que estava preparant. Tu ves picant, ves picant. Una pregunta. Tu és la primera vegada que expliques un plat per la tele? Sí. Sí, és així, la veritat. Però tu me li vas dient tot el que es va deixant. I tu, el dia que vas sortir per la tele amb la teva mare, el programa d'en Pasteller... Ho fa molt millor, ho fa molt millor. No, que m'he deixat una cosa. Què t'has deixat? El conyac. El conyac, sí. Bueno, veus, jo també estic orxall. Escolteu, moltíssimes gràcies. Que la vostra cuina i la vostra atenció a tot aquell que passa per Torà continuï i felicitats per aquesta trajectòria. De debò, un aplaudiment per ells i també per en Vidal a través d'aquest llibre deixar-ne testimoni. Un plaer, de debò. Gràcies a tots.